Mendeley ens permet treballar amb els PDFs que tenim a la nostra base de dades. Per fer-ho, cal clicar sobre la icona del PDF i se'ns obre el text complet del document. Mitjançant el visor del PDF podem seleccionar una part del text per destacar-la i o copiar-la. Afegir notes. Destacar una part del text. Fer zoom i apropar o allunyar el text. I veure el document en pantalla completa. És important, abans de tancar el visor de PDF, clicar el botó de sincronitzar, perquè totes les anotacions que haguem incorporat quedin guardades.